Ei, bon dia, nins i nines. Què? Com duim aquesta maleïda reclusió? Això de no poder sortir se mos farà una mica llarga. Però, home, és molt important seguir tenint uns hàbits i conservant unes rutines, perquè hem de dur una vida sana. Encara que no puguem sortir de fora, han de fer les coses que toquen i ben fetes. Per exemple, per dur una vida sana és molt important menjar correctament. I ja vos aconsello menjar fruita, verdura, hidrats, proteïnes. Què vos pareix si menjàvem un bon pa amb oli? Quan tu menges un pa amb oli fas així, nyam, nyam. Quan tu menges un pa amb oli fas així, nyam, nyam. Quan tu menges un pa amb oli, quan tu menges un pa amb oli, quan tu menges un pa amb oli fas així, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, nyam, nyam. A part de menjar bé, també és molt important fer esport, moure'ns, no quedar quiets, deixeu les tablets, deixeu els mòbils, deixeu els ordinadors i, sobretot, a moure'ns un poquet, a pujar i baixar escales, a córrer, a botar, i si tenim la sort de tenir un espai, botar la pilota, per exemple. Quan tu botes la pilota fas així, boink, boink. Quan tu botes la pilota fas així, boink, boink. Quan tu botes la pilota, quan tu botes la pilota, quan tu botes la pilota fas així, boink, boink. Si volen recordar de lo que hem dit fins ara. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, boink, boink, nyam, nyam. Si nosaltres fem de part, també és molt important hidratar-nos bé. Hidratar-nos vol dir beure aigua, sucs naturals, coses que ens ajudin a dur una vida sana. Quan tu beus un tassó d'aigua fas així, glup, glup. Quan tu beus un tassó d'aigua fas així, glup, glup. Quan tu beus un tassó d'aigua, quan tu beus un tassó d'aigua, quan tu beus un tassó d'aigua fas així, glup, glup. I ara hem de recordar tot el que hem dit per a cap enrere. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya, glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Una altra cosa que també és molt important per dur una vida sana és descansar i dormir les hores que toquen. Els nins i nines han d'anar a dormir presta per poder dormir aquelles hores que després ens faran tenir molta força. Quan tu te'n vas a dormir fas així. Quan tu te'n vas a dormir fas així. Quan tu te'n vas a dormir, quan tu te'n vas a dormir, quan tu te'n vas a dormir fas així. Recordant cap enrere? Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Glup, glup. Boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Si nosaltres menjam bé, feim esport, mos hidratam i descansam, ben segur que tindrem una vida plena, plena, plena d'alegries. Si dus una vida sana, fas així. Ah, ha, ha! Si dus una vida sana, fas així. Ah, ha, ha! Si dus una vida sana, si dus una vida sana, si dus una vida sana, fas així. Ah, ha, ha! Recordem? Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Ah, ha, ha! Glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Ah, ha, ha. Glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, ya, ya, yupi, yupi, ya. Ah, ha, ha. Glup, glup, boink, boink, nyam, nyam. Seguireu aquests consells? Vinga, fins a la pròxima. Adéu.